al senyor alcalde, als companys de l'Ajuntament, a mossèn Emilio Vinaixa i a tots els ací presents. Un any més estem ací, seguint la tradició, portant un animalet per donar-li la bendició. Començaré la relació parlant-vos de Sant Antoni. Era un home sant i ermità, ben maltratat pel dimoni. L'any 251 a Egipte va néixer un xiquet, en molt bona família, però no li faltava de res. Als 20 anys se va quedar sense pares, va heretar cases i terres. Podia viure de sobres ell i la seva germana. Però un dia Jesús li va dir: si vols ser el millor dels homes, ven tot el que tens i dona'ls-ho als pobres. Va vendre tot el que tenia, ho va repartir entre els més pobres i va deixar la germana que la cuidara en les monges. Se'n va anar de la ciutat, volia fer-se ermità. Va dependre a teixir canastes per poder-se mitjar el pa. Però no va tardar el dimoni en tentar-li l'ànima i el cos. Van fer patir tant aquell home que quasi va arribar a la mort. Va buscar la soledat, allà pel mig del desert. Dormia en un cementari i no feia més que resar. Allí va passar 20 anys, detrás d'una altra paret, i molts pelegrins venien a demanar-li consell. Mils de seguidors tenia. Alguns volien ser com ell. Es va ensenyar el que sabia i va fundar el primer convent. Va viure molts anys, més de 100, i mai va perdre ni la vista, ni el cap, ni el bon tracte amb la gent. Fem com diu Sant Antoni, vivint cada dia com si fos l'últim de la nostra vida. Bueno, ja està bé de parlar-vos del sant. Ara us contaré quatre coses que han passat aquest any. A Portell, enguany, tots esperàvem la loteria, perquè la bruixa de no sé on va dir que tocaria. Però com era d'esperar, en la il·lusió mos vam quedar, ja que ni la pedrea mos va tocar. Encara aixina, segur que l'any que ve tots el tornarem a comprar. Les coses van prosperant, doncs ja tenim museu. El poble mos està senyalitzant, i hasta una depuradora, aunque a saber quan l'acabaran. Als joves del poble els diré que no perguen els arraïls, encara que a vegades els sents i ni els entens. Que si PlayStation, MP3, si tu tens Bluetooth, 3 megas d'internet, ni saps si és xino o és anglès. Encara que també hem de dir que enguany s'han portat com uns senyors. Doncs del futbol sala han sigut els guanyadors. Què direm de l'Ajuntament? Com tots sabeu, també ha canviat. I el nostre alcalde a l'altre partit se n'ha anat. Encara que és molt d'agrair que entre tots esta festa hem organitzat. I tant del més gran fins al més menut, tots han col·laborat. El que més m'agradaria és que l'any que ve es quede una bona majoria. Ara mos anirem a la plaça, pujarem en professor i Manolo Vinaixa mos dirà l'altra relació. Ja per acabar cridarem tots ben fort. Viva Sant Antoni! Viva! Viva el Breu de la Font! Viva!